Bé. Sí, perquè ella està vella ja. I l'altre dia, quan tingué l'accident i no podia parlar ni res, això ja no... Ja tenia que jubilar-se. Sí, sí. Creu que Felipe VI serà un bon rei? Està molt preparat. Té molta escola militar i de tot. Que anar a Espanya un poc més amunt i que no queden tant desfraudadors de ministres i hòsties. No, república vingué la guerra civil. Pues se podía haber esperado un poquito más, pero bien. Hombre, preparado pues sí. Está, ahora hace falta de que lo que está preparado lo haga, lo que ha preparado. Lo ponga en marcha. Lo ponga en marcha. ¿Y usted apoyaría el referéndum para que se instaurara la república o prefiere monarquía? Yo quiero monarquía, porque me gusta más, esa es. Si ha posat el rei, pues ara que es posa el fill, ja està. Sí, sí, senyor. Em pareix molt, molt bé. Reinarà bé, claro, perquè és més jove que el rei, que té tres operacions i tot, i ja està. Preparat. I està preparat, sí, senyora. Què opina del referèndum? Pues que s'havia de fer, però a veure quina majoria n'hi havia i no la posen. Jo sóc de tots i al final m'ha borrat de tots perquè tots incomplen. No era normal, que li van proposar diverses vegades que abdicara i ell va dir que no i ara de repente ha dit que sí. Ho trobem un poc raro. Jo crec que sí que està preparat. Porta ja molts anys ahí educant-lo perquè siga rei, però jo crec que sí que està preparat. De referèndum, per la meva part no. La meva part no. No, tenia que haver sent allà amb parellantes. Sí. Jo que estem bé ara en un rei i que estic ara el nou i tirar avant tots. Vale, jo soc republicana sempre, continuo sento i punto. Pues perquè ningú té dret a tenir un càrrec de per vida. Ningú.